han protagonitzat victòries que van més enllà d'una cistella, un gol o un punt. Ens han donat exemples pioners per a continuar guanyant centímetres a la frontera de la igualtat, per a traspassar metes que eliminen divisions. Han copejat els prejudicis. Han transmès emoció. Han rodat pel camí més complicat, però també el més just, el més necessari. És molt important saber que tens un recolzament d'altres persones per aconseguir els seus objectius. L'esport és una espècie de filosofia que t'ajuda totalment a la vida. Cuando entreno a niñas siempre les digo que lo más importante es formarse como persona y abrazar los valores del deporte para tu vida en general. El moviment Palma Dona per jo és important perquè revaloritza el paper de la dona en tots els àmbits de la vida. Elles han construït una història, han fet història i no faltaran a la tercera cursa popular Palma Dona. Un recorregut pel centre històric de Palma que retrà o no i enfortirà la visualització de l'esport femení. Serà una cita amb noms que són un mirall reivindicatiu. Són campiones, però són, sobretot, inspiració. Tercera cursa popular Palma Dona. És el nostre moment.